Durant els 100 primers dies de la legislatura, el govern eliminarà l'impost de successions i donacions per a les herències entre pares i fills o cònjuges. L'acord PP-Vox també contempla l'eliminació de l'impost de transmissions patrimonials per a la compra de primer habitatge de manco de 270.000 euros i per a menors de 30 anys. També es preveu una reducció contundent del tram autonòmic de l'IRPF, sense concretar les quanties. En matèria de suport als emprenedors, nova reducció d'impostos i la quota zero per als nous autònoms en els dos primers anys d'activitat, seguint l'exemple de comunitats com Madrid i Andalusia. La Fundació Impulsa entén que són canvis que tindran efectes importants en l'economia. El suport a autònoms, les rebaixes d'impostos, sempre són polítiques benvingudes. El que passa també és que s'han d'equilibrar justament amb aquella necessitat de finançament que té la pròpia comunitat autònoma. Vull pensar que hi ha una anàlisi acurada d'aquesta qüestió. En l'apartat turístic destaca la derogació prevista de les moratòries de noves places turístiques vigents de moment fins 2026 a tot Balears. També s'aposta pel turisme de creuers com a generador de riquesa i per la promoció turística, sense deixar de banda el turisme de sol i platja. Es reclama un nou sistema de finançament autonòmic i que el règim especial de les Balears sigui permanent. Se trata también de ver no solo una fiscalidad cada vez menor, que esto está en el ADN de estos dos partidos, sino también reclamar una mejor financiación al Estado. Mientras los ingresos se mantengan, pues se podrá realizar todos estos cambios. Si la coyuntura económica pues va a peor, pues dificultará en la introducción de estos cambios. En matèria d'habitatge, l'acord PP-Vox posa l'accent en la participació de la iniciativa privada en la construcció d'habitatge a preu assequible i en augmentar els incentius fiscals per tal que els propietaris treguin els seus pisos al mercat del lloguer per a residents.